món no para de girar, oi? Però saps què és el que el mou de veritat? Les idees. Són les idees les que fan que el món es mogui i avanci, les que fan que el món canviï i millori. Són tan potents les idees i a la vegada tan fràgils. Les idees necessiten dues coses sense les quals no existirien. Necessiten qui les creï i necessiten qui les utilitzi. Sense els primers no arribarien a néixer. Sense els segons no tindrien cap sentit. I nosaltres, al Parc de Recerca UAB, som el lloc on ambdós es troben. El Parc de Recerca UAB és una fundació sense ànim de lucre que va ser creada l'any 2007 per la Universitat Autònoma de Barcelona, el Consejo Superior de Investigaciones Científiques i l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària per fer de punt de trobada entre la recerca i les empreses. Què significa això? El món està ple de reptes que només es poden resoldre amb innovació. De vegades els busquem i identifiquem nosaltres mateixos. I a vegades són les empreses o entitats les que ens els porten. Però sempre el que fem és buscar els grups de recerca del campus de la UAB que poden resoldre aquests reptes, ja siguin de l'àmbit de l'alimentació i sanitat animal, la salut i la biotecnologia, el medi ambient i la sostenibilitat, les tecnologies de la informació i la comunicació o les ciències socials i les humanitats. Sempre des d'una perspectiva col·laborativa i multidisciplinària. Altres vegades són els propis investigadors i investigadores els que han tingut la iniciativa i necessiten qui els ajudi a fer arribar la seva idea a la societat. No volem que les idees es quedin al calaix. Nosaltres trobem empreses o institucions que les puguin necessitar o busquem finançament tant a nivell local com internacional. Una altra via és ajudar el personal investigador a crear una empresa per a que els resultats de recerca es transformin en nous productes o serveis. Per això impulsem programes d'emprenedoria i promovem i donem suport a les noves empreses. El que fem, en definitiva, és gestionar i impulsar projectes d'innovació fent col·laborar el món de la investigació, el món empresarial i la societat. Sens dubte, hi ajuda molt el fet que el Parc de Recerca UAB es troba al bell mig del campus de la Universitat Autònoma de Barcelona i al costat de la B30, on hi ha el sincrotró Alba i la major concentració industrial del sud d'Europa. I així seguirem, fomentant la generació d'idees, recolzant els investigadors i ajudant a les empreses que es posen del costat de la innovació. Insistint en el nostre objectiu de potenciar el coneixement i fer-lo arribar a la societat, a tot el món, perquè no deixi de moure's i avançar.